Us donem la benvinguda al Parc Natural del Cadí i Moixeró amb les vistes de l'imponent i emblemàtic Pedraforca que amb la seva inconfundible enforcadura que uneix els dos inseparables pollegons introduiran un parc d'una enorme bellesa paisatgística, riquíssim en biodiversitat i dominat per un clima humit de muntanya ple de microclimes. Poseu-vos còmodes, que comencem! El Parc Natural del Cadí i Moixeró, creat el 1983 de 40.000 hectàrees, és una impressionant barrera muntanyosa que actua com a nexe d'unió entre el Pirineu i Prepirineu. El parc està format per la Serra del Cadí, la Serra del Moixeró, el massís del Pedraforca i part de la Tossa i Puigllançada, que formen una estructura de calcàries de més de 30 quilòmetres de llargada aixecats de llevant a ponent. Els relleus són abruptes com parets verticals a la cara nord mirant cap a la Cerdanya i l'Urgellet, mentre que suavitzen les muntanyes a la cara sud mirant al Berguedà. Tota la serra fa de divisòria entre les aigües del Segre del Llobregat. Aquests boscos de pi roig del Moixeró són els amos i senyors del parc. Fixeu-vos en la seva esveltesa. Poden arribar fins als 30 metres d'altura i, juntament amb els roures salsolells, aquests arbres que veieu en pantalla més verdosos són espècies eurosiberianes molt valorades que troben la pluja fresca i humitat suficient en aquestes gens menyspreables altituds. El Cadí i Moixeró és un univers de pinedes. El robust pi negre aguanta les condicions extremes de l'alta muntanya per damunt dels 2.000 metres abans de donar pas als prats alpins. També hi ha boscos caducifolis que s'obren camí amb faig a les canals més profundes i fresques, especialment entre els cingles de la cara nord, on la pluviometria és més abundant. La biodiversitat la completa una gran quantitat d'ocells fàcils de contemplar, dels quals destaca el picot negre, ocupant el protagonisme al logotip del parc. Amb el permís dels simpàtics isards, els mamífers són més difícils d'observar i mereix una menció especial a l'aparició testimonial i erràtica del llop, procedent dels Alps francesos buscant protecció entre les frondoses muntanyes del parc i el seu microclima humit i fred. Deixant de banda la fauna, parlem amb el professor Joan Roma perquè ens expliqui quin ús li dona el Parc Natural de la Serra del Cadí i Moixeró a la seva densa massa forestal. Ens trobem al Parc Natural Cadí i Moixeró, a la zona de l'Alt Berguedà, que com tothom pot comprovar hi ha una frondositat i per tant un verdor excepcional. Això és perquè, per sort aquí, els incendis que van allò atacar el que és el conjunt de la Catalunya central, aquí no van arribar, estem en una zona molt més humida, també molt més protegida, i per tant aquests boscos, a part de la verdor i les pastures que ofereixen una altra riquesa molt important, que és l'explotació de la seva fusta. Aquí s'explota la fusta d'una manera molt sostenible, seguint les directrius de l'Agenda 2030, de manera que la fusta bona va per uns destins i la fusta més petita, de menys rellevància, aquesta es tritura o es compacta per fer pellet i es destina a diverses plantes de biomassa que hi ha en petits pobles d'aquí l'Alt Berguedà, a tocar o dintre mateix del Parc Natural Cadí i Moixeró, per fer i per produir calefacció, escalfar aigua o fins i tot per produir electricitat, de manera que té un destí modèlic que es vol traspassar cap a altres territoris de Catalunya i de Catalunya enllà. Venim fins al naixement del Llobregat per projectar la pluviometria abundant del parc, que com podeu veure, l'aigua sorgeix de les roques calcàries i prové dels cims del Puigllançada i de la Tossa d'Alp. Les precipitacions són freqüents gairebé tot l'any, a l'estiu en forma de tempestes, a la primavera i a la tardor amb regades d'anar fent i a l'hivern amb nevades. Venim fins als fonts del Llobregat per projectar la pluviometria abundant del parc, que en aquest cas l'aigua prové dels cims del Puigllançada i la Tossa d'Alp. Les precipitacions són freqüents gairebé tot l'any, a l'estiu en forma de grans tempestes, a la tardor i primavera amb regades d'anar fent i a l'hivern amb nevades. La neu és la principal font d'alimentació del riu. A partir del novembre arriben les primeres enfarinades a la serra i fins pràcticament a l'abril es va ampliant el mantell de neu, tot i que val a dir que l'hivern és l'època menys plujosa. Les baixes temperatures, sovint sota zero a les parts més elevades, ajuden que el paisatge del Cadí i Moixeró estigui tenyit de blanc un bon grapat de mesos, especialment a la cara nord, on la fredor de les escletxes de les roques calcàries generen petits congeladors fora de l'abast de la radiació solar.
La fusió de la neu a principis d'estiu donarà pas a la formació de grans tempestes, també molt bones productores d'aigua pel riu, però de distribució més irregular. Pugem fins als 2.000 metres sobre el nivell del mar per acomiadar-nos de la Serra del Cadí i Moixeró i ho fem amb el verd elèctric d'aquests prats alpins que, com podeu veure, escassegen la cobertura d'arbres i això demostra que les condicions són extremes a l'alta muntanya. Fins la propera!